Els 4 evangelis ens porten molt bones notícies. Grans notícies. Sí, la promesa del Salvador es fa realitat. Tots sabem que la vida de Jesús era plena de miracles i meravelles. Ell sempre demostrava que el seu missatge venia de Déu. Jesús era el veritable anyell de la Pasqua, innocent i sense defecte. Però després de patir ell el càstig immerescut per les nostres culpes, va ressuscitar. Amics de Jesucrist van narrar la història de l'anyell de Déu, del xai innocent que fou condemnat a mort acceptant ser castigat per posar-se al lloc del culpable humil que creu en ell. Jesús als jueus, Marc va ser molt més breu per romans i grecs. Lluc com metge ho va explicar, ben complet i ordenat. Joan ens va revelar secrets del seu cor. Mateu, Marc, Lluc i Joan, no hi ha res més important. Mateu, Marc, Lluc i Joan, no hi ha res més important. Fou Mateu qui va explicar Jesús als jueus. Marc va ser molt més breu per romans i grecs. Lluc com metge ho va explicar, ben complet i ordenat. Joan ens va revelar secrets del seu cor. Mateu, Marc, Lluc i Joan, no hi ha res més important. Mateu, Marc, Lluc i Joan, no hi ha res més important que conèixer, saber la vida de Jesús. Que conèixer, saber